tot el que vulguis dir. No, que aquí el més important, probablement és per a sobreviure, però per a complir el lema de Can Casà que diu la dignitat d'un marginat, d'un pobre profund, requereix que quan s'assegui a taula pugui dir que plat de calent no el m'han regalat, el m'he guanyat. I tota la nostra lluita és, la filosofia és una frase per jo lapidari que diu ja que no podem erradicar la pobresa, perquè això suposaria un canvi molt gros dins la societat i dins tot, hem de lluitar per canviar el mode de tractar-la. O sigui, en aquests moments, després de 50 anys de lluita, d'immarginàlia, hem tornat a quedar zero perquè la beneficència ens ha arrasat tot. Ara, en aquest moment, tot és donar menjar, que està molt bé, però els pobres necessitem qualsevol cosa més que menjar, necessitem una dignitat. I si dignitat ve per la feina. Però tot aquest tinglado, que és molt aparent, també és un mostrador de lo que nosaltres tenim, que és el taller. Clar, avui he vingut un diumenge, el taller no fa feina, i entre la granja de Can Casà, la casa i el taller, hi ha 50 persones que fan feina, no? Vosaltres direu, bueno, que són 50 de vora 70.000 aturats. No, s'inventa no és donar 50 llocs de feina, s'inventa demostrar que això és possible. Que és possible que aquest home que tu ara veuràs quan te'n vegis per dins Palma assegut amb una botella de vi, si tingués els mitjans, per lo millor podria estar aquí. I hem demostrat que és vera i ho hem demostrat durant de 7 i de 8 anys, no? És ben igual que si jo me cures càncer, jo no tinc obligació llavors de fer les pastilles. Jo m'he curat el càncer i t'he dit com. I així tots els que fan beneficència intentassen també, jo crec que canviaríem el mode de tractar.